Les malalties mentals és un tema que avui dia encara està molt estigmatitzat per la societat i que necessita molta feina en quant a sensibilització per normalitzar els casos existents. És per això que fa 5 anys diverses entitats del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre dedicades a la salut mental van decidir unir-se per formar un punt de reflexió i debat sobre aquestes malalties i facilitar el dia a dia tant per als afectats com per a les famílies. Els mitjans, no, de les taules és que arribi a les famílies, que hi hagi més informació, més serveis. És per això, perquè sigui pues, tot més fàcil i les famílies tinguin més coneixements. Que quan tu tens un problema de salut sàpigues com actuar, com el teu fill o el teu familiar, quins serveis tenim. La taula de salut mental desenvolupa diversos projectes a través de les seves comissions mitjançant jornades dinamitzadores per treballar la sensibilització de la salut mental a alumnes d'ESO, a personal dels serveis socials o agents dels Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Urbana. Pues també ha arribat un punt de dir que hem d'avançar, perquè és veritat que tots tenim moltes ganes d'engegar nous projectes, de fer noves coses, però ens fa falta pues, també gent que s'impliqui, no? O sigui, tant a nivell institucional com també persones en primera persona, no? Perquè la taula el que aposta és per sensibilitzar a través de les persones en primera persona. En les jornades dinamitzadores es treballen en grup valors com la feina en primera persona de gent que ha viscut algun tipus d'experiència relacionada amb la salut mental. També es treballa la implicació de la societat i els diferents agents que tracten amb aquestes persones i també la promoció i el reconeixement de la feina que la taula ha estat fent durant aquests 5 anys. Els diferents professionals, els diferents agents, les persones que pateixen una malaltia mental, tenim un espai on podem reflexionar com estem atenent aquestes necessitats de les persones. I això va molt bé perquè iguala els professionals amb les persones que n'estan afectades, amb les persones que són professionals d'altres àmbits. Tot i que aquestes jornades s'aconsegueix que els participants aportin idees i reflexionin sobre com normalitzar aquests tipus de malalties, encara hi ha molta feina per fer. Des de la taula asseguren que sensibilitzar la societat i aconseguir més implicació per part de les administracions és clau per aconseguir-ho.